Bueno, quan parlem de gent gran, depèn de l'edat de la gent gran, perquè, per exemple, nosaltres dos som de la mateixa edat, jo tinc 71 anys, i encara, doncs, quan ens diuen el nom de gent gran, sembla que nosaltres no ens hi sentim, gent gran. Som gent gran, però no ens hi sentim. I la gent, en baixant li deia a ell, poder s'hauria de canviar el nom d'associació de jubilats o de la gent gran. S'hauria de trobar un nom més bonic, que la gent no associés aquella associació amb gent gran. Ara tenim la sort de tenir casals, o sigui, locals de gent grans, i podem tenir activitat, tenim un lloc on acudir, tenim un lloc on esbarxir-nos, no? No sé, ara hi ha activitats que hi ha, amb segons quina és molta participació, hi ha vegades que hi ha coses interessants i costi d'arrencar presència a nivell de poble, no? Però fem moltes coses i hem aconseguit molta assistència i la gent se'l veu que hi assisteix i li agrada, vull dir, generalment agrada. Jo crec ara que la gent, com així que anaven al cafè, doncs ara poden anar a l'associació de jubilats. És una associació que cada dia, cada tarda hi ha 40 persones o 45 persones que estan allí, el 90% són dones i d'homes no en tenim. Les associacions contribueixen a evitar la solitud d'aquestes persones que no volen estar soles. Les associacions, per sort, tenen un local on aquesta gent pot trobar-se amb d'altres que es trobaran en la seva situació o no. Perquè crec que és una manera d'unir-nos a la Conca i és ajudar-nos uns als altres. Perquè la Conca ja sabem que és petita, doncs almenys fer-la una mica gran. Perquè des que està format tenim un lloc per reunir-nos totes les associacions, les 9 associacions, i probablement serem 10, doncs que ens podem reunir de tant en tant, cada 2 mesos, aquí al Consell Comarcal, que és un lloc que és casa nostra i és de tots. Crec que a més ens serveix per de tant en tant, cada any que fem la festa comarcal de la gent gran, doncs poder fer una reunió comarcal a diferents municipis. El nostre desig per un poble petit i per tots els pobles petits és que puguem tindre les prestacions que tinguin els pobles més grans, sigui habitatge, sigui metge, que és el principal, l'acompanyament. El que m'agradaria transmetre-les lo important que és respectar i cuidar la gent gran, perquè la gent gran són font de sabidoria, coneixements, i això pot ser molt positiu pel jovent. I per acabar els diria als joves que valoressin i reconeixessin a la gent gran el rol que han fet a la família i a la societat. Res més.